Montanyana és un municipi de l'Alta Ribagorça al límit amb el Pallars Jussà. Lobon és el cap de municipi. El rega la Noguera Ribagorçana. Viella és la capital tradicional de la Vall d'Aran. Té agregats diversos termes. És el centre turístic, comercial i de serveis de la Vall d'Aran, amb restaurants, comerços i allotjaments, i un parador de turisme inaugurat l'any 1967. Destaca a nivell esportiu el Palau de Gel, els esports d'aventura, l'esquí i qualsevol activitat turística d'alta muntanya. El clima és oceànic amb influència de muntanya. El nostre hotel es troba per davant del riu Nere. Detalls de la recepció de l'hotel. Al darrere de l'Ajuntament. Estem envoltats de muntanyes. L'Encarna ens farà de guia local fins al vespre del dissabte. Visitem el nucli històric de carrers estrets i amb edificis carregats d'història, com per exemple el So de Saparissa, Era Grípia, So de Rodés. El riu Nere fent camí cap al Garona. Una torre de comunicacions.
El Consell General d'Aran és l'òrgan de govern autònom de la Vall d'Aran. És integrat pel Síndic d'Aran, pels consellers generals i per la Oïdoria de Comptes. El Monument d'Aran, per sa llengua, escultura de l'artista André Ricard, feta amb 6 plaques de pedra granítica que representen els 6 terços o divisions geogràfiques pròpies de la Vall d'Aran. El Museu de la Vall d'Aran està dedicat a la història, l'art, l'etnografia i l'enologia de la Vall d'Aran. El Crist d'Esconau, talla romànica del segle XIII de fusta policromada. El Crist de Casadiny, amb fusta policromada de finals del segle XII i inicis del XIII, de manufactura artesana. Retaule de Sant Miquel de Vilac. Armari dels privilegis o de les 6 claus, és del segle XVIII. Guardava els documents del Consell General de la Vall d'Aran i s'hi va trobar la Carta Magna de la Val d'Aran, anomenada Era Carimònia, a més d'altres utensilis i vestimenta utilitzades pels membres del Consell. El museu està situat en una casa senyorial d'estil gòtic tardà anomenada Tor del General Martinou. L'Ajuntament. L'església de Sant Miquel, construïda en diferents fases entre els segles XII i XIII, dedicada a Sant Miquel. La seva construcció original és de transició del romànic al gòtic. La torre del campanar té un aspecte fortificat perquè estava edificada junt a l'antic castell medieval del que ja no en queda cap resta. L'actual porta d'accés al temple és de finals del segle XIII o principis del XIV. En ella es combinen les línies apuntades de l'incipient estil gòtic amb la temàtica i simbologia romàniques. A les 5 arquivoltes hi ha esculpides 59 figures que fan referència a la resurrecció i la vida eterna, àngels, sants, músics, els apòstols gaudint de la glòria i diversos personatges sortint dels seus sepulcres. 5 parells de columnes amb motius vegetals a la dreta i figures humanes a l'esquerra. La imatge del Crist de Mijaran del segle XII. El retaule gòtic de l'altar major data del segle XV. La imatge de Santa Maria de Mijaran. L'orgue va ser construït l'any 1778 pels germans Josep i Llorenç Vicenç de Sant Feliu de Guíxols. Donem un tomb pel carrer Major trobant-nos amb les simpàtiques estàtues de l'àvia i de l'os. Ens arribem fins al riu Nera per veure com es vessa amb el riu Garona. Ens passegem sempre envoltats de muntanyes. Fem una parada
el Passeig de la Llibertat. Entre el riu Garona i el seu afluent Valarties, a 1.144 metres d'altitud, trobem Arties, nom d'origen basc que significa pla entre dues aigües. La vila compta amb una biblioteca pública, escola, hotels, comerç i una àmplia oferta de restaurants i bars, a més de zona esportiva a l'aire lliure i amb un parador. Per Sant Joan del 2016 foren inaugurades les dues noves piscines d'ús públic d'aigua termal, recinte d'accés gratuït. L'entitat de població forma part de l'Inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya. Capella dedicada a Sant Antoni de Pàdua. Estàtua de Gaspar de Portolà i Rovira, nascut a Os de Balaguer, a la Noguera, i que va ser governador de Califòrnia del 1767 al 1770. Fou baró de Castellnou de Montsec. L'Ajuntament d'Arties. El riu Valarties. Els ossos d'Arties, Mimo i Aran, van ser traslladats a un santuari de fauna a Romania. Un parc dedicat als jubilats. L'església romànica de Santa Maria d'Arties, declarada bé cultural d'interès nacional, és considerada com un estendard de l'arquitectura romànica aranesa i es troba en un punt elevat on també hi havia el castell d'Arties, del qual només es conserva una torre. L'església és un edifici de planta basilical de 3 naus, datat del segle XII. Té 2 portalades d'accés. A l'extrem oest hi ha un campanar de 5 pisos en coberta piramidal d'estil situat entre el romànic i el gòtic, executat a finals del segle XII o principis del XIV. A l'extrem est hi ha un campanar d'espadanya. Fent camí des de Baqueira al Pla de Beret, ens aturem per a contemplar un paisatge que entra pels ulls i arriba a l'ànima. Contemplem les Maladetes, si bé des d'aquí no podem veure el pic de l'Aneto, sí que tenim una bona vista del Mont Tardó amb la seva alçada de 2.833 amb 2 metres.
Als nostres peus, el nucli urbà de nova formació al voltant de la creació de la nova estació esquiable. El Pla de Beret és un gran pla situat a 1.860 metres d'altitud, capçalera de la Noguera Pallaresa i de la Garona, o l'Ull de la Garona, naixement d'una de les branques que formen el Garona. Cobert de prats naturals, a l'estiu hi pasturen ovelles, bestiar equí, vaques i vedells, uns 40.000 caps de bestiar propi i foraster. El Pla de Beret forma part de l'estació d'esquí alpí Baqueira-Beret i hi ha un circuit d'esquí de fons d'uns 7 quilòmetres de longitud, on cada any s'hi organitza una de les marxes més populars d'esquí de fons de Catalunya. Aigües avall, la branca de la Garona va fent el seu camí. Saludem a la nostra guia Dània i a la nostra conductora Angèlica. Aquesta és la bona. Mira, ei! Salardú és una vila cap del municipi de Naut Aran, del terçó de Pujol, a la comarca de la Vall d'Aran. A l'època medieval va ser fortificada. El campanar de l'església de Sant Andreu és octogonal, amb sageteres que li donen un caràcter defensiu. La capçalera està coronada per un campanar de cadireta. Prop de l'accés de l'església de Sant Andreu s'hi poden veure restes de l'antic castell. La capçalera és formada per 3 absis decorats exteriorment amb un seguit de permòdols esculpits que ressegueixen també la cornisa de la nau. L'església romànica de transició del segle XII i XIII alberga la talla del Crist de Salardú, una de les obres més representatives del romànic aranès. La portada romànica, al mur de migdia, està formada per 5 arquivoltes i 4 columnes per banda. Es conserven pintures murals, unes representen les virtuts, altres els símbols dels evangelistes. La pica baptismal d'immersió és preromànica, segles IX i X. La reixa de ferro que separa l'absis principal de la nau és del 1597. L'escultura era cerimònia erigida per celebrar el 700 aniversari
de la Carta Magna aranesa. Bagergue. Es troba a una altitud de 1.419 metres. El nucli històric forma part de l'Inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya. Entre els seus edificis destaca l'església parroquial de Sant Feliu, d'origen romànic, però modificada al segle XVI, any 1524. Aquí visitem una formatgeria i hi dinem. Sant Bertran de Comenge. El lloc gal·loromà de Lugdunum Convenarum fou la capital dels convenis. La catedral s'aixeca en un turó que antigament havia estat ocupat per la ciutat romana. En la façana de la catedral hi veiem un timpà amb l'adoració dels mags Sant Bertran i un apostolat. La portalada és romànica. Visitem el claustre romànic amb el pilar dels evangelistes que el caracteritza i d'altres capitells com el d'Adam i Eva. També hi observem diverses tombes. Al segle IV es té constància de l'existència d'una comunitat cristiana i d'un bisbe. El lloc on es troba la catedral va ser víctima de diferents episodis bèl·lics fins que el bisbe Bertran d'Isla va reorganitzar l'església. Bertran de Comenge va ser ardiaca a Tolosa cap al 1070 i entre 1078 i 1080 bisbe de Comenge. Va aplicar a la seva diòcesis la reforma gregoriana, reformant la vida del clergat i la moral laica. La ciutat de Comenge, al seu torn, va prosperar. Bertran en reconstruir la catedral i n'edificar el claustre, dotant-la d'un capítol de canonges regulars. Fem una visita al tresor de la catedral. La catedral actual és una obra gòtica de l'època de Bertran de Got, bisbe de Comenge, elegit papa el 1305 amb el nom de Climent V. Destaca l'orgue i el cort amb el seu cadirat del segle XVI. El cocodril està envoltat de llegendes al voltant de la figura de Sant Bertran. Potser es tracta d'un bot portat per algun pelegrí des de l'Orient. Aquest és el sepulcre d'Hugues de Castillon del segle XIV.
El bust de Sant Bertran. El mausoleu de Sant Bertran és del segle XV. Arribem a Banyeres de Luixón i comencem la visita en el jardí del casino. La ciutat és coneguda per tenir una estació termal i una estació d'esquí. Al fons hem vist el casino. Ens envolten arbres centenaris i petits estanys. El petó a la font d'Henri Caldeiras. El lliri de les valls de Jean-Marie Mindy. La Maison du Christ, lloc d'informació. També sala d'exposicions, el quiosc de la música. Antoine Maigret de Tigny, de Gustave Adolphe Désiré Crouch. El balneari i entrem ofereixen molts avantatges: cures termals a la carta, diverses teràpies per al tractament del reumatisme, per al tractament de les vies respiratòries, entre d'altres. Omplim una ampolla d'aigua d'una font termal. Pugem al tren turístic per fer un recorregut per aquesta ciutat i comuna francesa. Francesc i la seva germana Margarida, d'Eugène Guillaume. L'estació. Veiem nombrosos edificis històrics. La Lleona i els seus cadells de Louis de Monart. Monument als caiguts de Jean-Marie Mindy. L'església.
l'Ajuntament. La Font de Marbre, el museu, el telecabina per pujar a l'estació d'esquí Luchon Superbanyeres. Un dels rius que passen per Luchon és la Piquer, afluent del Garona. Tornem a veure el Lliri de les Valls. L'Os del Pirineus de Georges Guyot. El cedre de l'Atles fou plantat en el 1880. El coll de Portignon. El Portignon és un coll de muntanya que es troba als Pirineus centrals. Serveix de pas entre França i Espanya. S'eleva fins als 1.293 metres i uneix les viles de Luchon i Bossost. És un pas habitual del Tour de França. En el curs de l'ascensió i de la baixada des de l'autocar hem vist les fites dedicades als ciclistes de la Volta que en primer lloc van fer el cim, com per exemple el català Joaquim Rodríguez el 2014, l'espanyol David de la Fuente el 2006, el francès Raymond Delisle el 1969, entre d'altres. Les és una vila i municipi de la comarca de la Vall d'Aran situada al terçó de Quatre Locs, al marge del riu Garona. És l'única població de la vall amb el títol de baronia. L'església parroquial de Sant Joan Baptista és un edifici eclesiàstic d'estil barroc del segle XVII. Les és conegut per la tradició de l'Aro, un tronc d'avet que plantat a la plaça del poble cremarà l'any següent per la nit de Sant Joan. Aquí el veiem preparat amb la xesclada. Fem cames fins a la capella romànica de Sant Blai de Les. Són les restes d'una església que conserva un absis semicircular cobert amb volta de quart d'esfera d'origen medieval. La porta d'accés de mig punt adovellada seria l'arc triomfal. Dels extrems de l'arc presbiterial sobresurten dos trams que potser corresponien als murs de l'església completa. El balneari de Les és propietat comú del poble. Bossost, un monument dedicat a la mongeta de la Vall d'Aran. La capella de Sant Fabià i Sant Sebastià, a la riba dreta del Garona. A Bossost es denota una clara influència gascona, especialment en el passeig
del Grauer, segle XIX, vora el riu. L'església romànica de la Mare de Déu de la Purificació, anomenada Assumpció de Maria, data del segle XII. És una notable construcció romànica. La porta del migdia sembla tardana, segle XVIII. Mostra ornamentació vegetal i el timpà exhibeix l'anagrama de Crist dins un cercle, el crismó. La imatge de la Mare de Déu. Frontals d'altar barrocs del segle XVII de fusta policromada. La roda de campanes. La portalada de tramuntana està formada per 3 arcuacions llisses d'arc de mig punt que descansen sobre 2 columnes per banda amb el fust llis i els capitells decorats amb motius vegetals i llaceries. La llinda és ornada amb escacats i l'anagrama del Crist i el timpà és format per una sola pedra de marbre amb uns relleus que representen el Pantocràtor, flanquejat per un àngel, el sol i la lluna i els símbols dels evangelistes. Ens acomiadem de la Vall d'Aran escoltant la lletra de l'himne aranès que ens recita la nostra guia local Encarna. L'endemà farem camí cap a Osca. Muntanyes araneses. Aqueres muntanyes que tan nautes són, m'empeixen de veure més amus a un sun. Nautes se són nautes, ja s'abaixaran, es mies amuretes que s'aproparan. Muntanyes araneses, on els pastors, els ons regalades, troben els jorduns. Se cantes perquè cantes, cantes pas per ju, cantes per maïlla que no he pres de ju. Muntanyes coronades tot eran de nyeu, tan nautes de veres que vos pinet seu. Muntanyes araneses, pientades de rius, de tot es grandeses vos adume diu. Nus tiamors d'higuerets, com roser florí, volem com els pares, guardant-vos morir. Benavarri en català, Benavarri en castellà, és una vila cap del municipi homònim de la Baixa Ribagorça, província d'Osca, Aragó, a més de ser la capital d'aquesta comarca i la capital històrica del comtat de Ribagorça. L'església parroquial aixecada sobre l'antiga església de Sant Miquel, dedicada a Santa Maria la Major o de Valdeflores, del segle XIX. Benavarri manté una estructura medieval en els seus carrers. La Núria ens fa de guia. El castell de Benavarri és una fortificació coneguda com Castell dels Comtes de Ribagorça. És una construcció d'origen musulmà conquistada per Ramiro I al començament del segle XI, època de la major esplendor del comtat de Ribagorça, una de les 8 cases nobles del regne d'Aragó. En 1596, Felip II, després de molts setges i batalles, el va desmantellar. Més tard va patir els setges de les guerres de la independència i carlistes. Ara podrem contemplar les muralles del segle XVII. L'època més important de la història del castell és la que va tenir lloc entre els anys 1577 i 1589,
temps en què va ser testimoni de les cruentes batalles mantingudes entre els ribagorçans del comte Don Martín i el seu fill Don Fernando d'Aragó. Quan el castell passà a ser residència comtal, es construeix una església romànica en el seu interior. Alguna de les seves pedres es van reutilitzar en el segle XIV per construir el nou temple gòtic. La porta d'accés a l'església es troba en el mur sud, formada per arcs apuntats en gradació i protegits per un guardapols. Volta de creueria amb la clau de volta esculpida i pintada. Dues capelles obertes a la nau de l'església mitjançant un arc apuntat. Ara veurem excavacions amb restes de l'antiga església. El rei Jaume II va restaurar el comtat de Ribagorça, atorgant-lo al seu fill l'infant Pere. La seu del comtat es va situar en Benavarri, moment en què va construir el gran temple dedicat a Santa Maria. El comtat va existir fins 1596, època en què fou abolit i incorporat a la corona per ordre de Felip II. Les ruïnes de l'església van ser adaptades com a pavelló militar, dividint-la en 2 pisos actualment eliminats. La torre del campanar va ser ampliada en construir el temple gòtic. Fort fusteller del segle XIX i accés a les restes del castell del segle XI, restes de l'església romànica i gòtica. Capella lateral de l'església en el mur nord. Aquí podem contemplar les restes de les primeres muralles. Entrada a la cisterna gòtica. I ara toca xocolata d'ojo per als llaminers. En acabar de dinar, tornem cap a casa.